Aquest exercici, que va aparèixer un any en les proves d'accés a la selectivitat, el procés de resolució és bastant senzill i s'apliquen només coneixements bàsics de la llei d'Ohm. No cal entrar en Kirchhoff ni cap altra metodologia. Anem-ho a plantejar. Ens demanen: el circuit de la figura s'alimenta entre A i B i s'anomena un pont de Winston, que té quatre resistències igual. Determina el valor de en cadascuna de les posicions del commutador. És a dir, per a cadascuna de les posicions del commutador, determina la resistència equivalent del circuit i la potència dissipada per la resistència BC. La resistència BC, la assenyalarem, és aquesta d'aquí. D'acord? L'assenyalarem una miqueta més bé. Molt bé, anem a fer l'apartat A. La resistència equivalent en cadascuna de les posicions. Posem posició 1. Si l'interruptor està aquí, farem color vermell perquè es veurà més. Si l'interruptor està aquí i no està aquí, què tenim? Aquí ens oblidem d'aquest circuit, ens oblidaríem d'això. Ja ho pintarem de color blanc. Així. L'interruptor el tindríem així. Què tenim aquí? Si seguim el corrent elèctric, circula per aquí, aquí semidivideix entre aquesta resistència i aquesta. Com que aquí tinc obert, no passaria res, seguiria el corrent elèctric per aquí, aquest seguiria per aquí i se'm tornaria a ajuntar. Per tant, el que tinc són dues resistències, un joc de dues resistències en sèrie, en paral·lel amb un altre joc de dues resistències en sèrie. Il·lustrem el circuit, perquè s'entengui clar. En aquesta posició jo tinc això. Estic dibuixant el mateix circuit, simplement amb una distribució, diguem, més tradicional perquè sigui més fàcil d'entendre el que estic fent. Totes les resistències tenen els mateixos valors. R, R, R i R. I R és 470 ohms. Aquí tinc 6 volts. D'acord? Per tant, me diu que troba la resistència equivalent. Molt bé. 470 cadascuna. Bé, això ho puc reduir. Només em concentro en les resistàncies. Si cadascuna, aquesta va a 470 i aquesta a 470, l'equivalent d'aquestes dues serà una que valdrà el doble. És a dir, 470 més 470 serà una de 940. I en aquest cas, aquesta serà 940, també, perquè tinc dues de 470 iguals. Aquí, aquest 40 no es veu gaire. Molt bé, dues resistències aquí en paral·lel de 940, doncs ho puc resumir en una sola resistència equivalent, que si faig els càlculs seria 940 per 940 dividit per 940 més 940. Ara que ja, com a truc, si tinc en paral·lel dues resistències, el resultat és la meitat, 470. Quan tinc dues resistències en paral·lel, la resistància equivalent és exactament la meitat. Per tant, en la posició 1 tinc una resistència equivalent de 470 ohms. D'acord? Anem a veure la posició 2. Neteixem la pantalla. I aquí borrarem això. Canviarem la posició de l'interruptor. I l'interruptor va aquí. Aquesta és la posició 2. En la posició 2. Molt bé. Tot això ho puc ignorar. I en la posició 2 el que tindré és la font d'alimentació. Aquí tinc la intensitat, m'arriba per aquí i se me reparteix entre aquesta branca i aquesta branca. Per aquesta branca, com que cap aquí no hi va res perquè està desconnectat, la intensitat circularà per aquest camí, així. És a dir, passarà per tres resistències fins a ajuntar-se aquí, amb aquesta. És a dir,
tinc tres resistències per la part de dalt i una única resistència per la part de baix. Totes fan 470 ohms. Per tant, aquest circuit el puc simplificar ràpidament, em concentro més en les resistències. Les tres resistències de dalt són la suma, tres resistències de 470 ohms, com que estan en sèrie és la suma, per tant 470 ohms per 3 són 1410 ohms, i la de baix és de 470. I això ho puc acabar de simplificar en una única resistència equivalent, que serà el producte 1410 multiplicat per 470 dividit per 1410 més 470. Fem els càlculs. I tinc una resistència equivalent de 352,5 ohms. Jo tinc fet l'exercici de l'apartat A, calcular la resistència equivalent en els dos casos. Aquí, en l'apartat B, em demana la potència dissipada per la resistència BC. Vale, no especifica si és en les dues posicions, però com que inicialment teníem el contacte en aquesta posició, partirem de fer-ho en el càlcul en aquesta posició. És a dir, me demana la potència que es dissipa aquí, en aquesta resistència, que és aquesta resistència que m'he marcat aquí, la potència dissipada. Bé, aquí, recollint el resultat, 352,5, aquesta resistència equivalent és de 352,5, per tant, coneixent que jo tinc 6 volts de tensió, d'alimentació, puc trobar a partir de la llei d'Ohm, tensió igual a la intensitat per la resistència, puc trobar la intensitat que em circula per aquest circuit. Aquí tinc 6 volts, la resistència equivalent és de 352,5. Per tant, la intensitat que em circula pel circuit serà de 6 dividit per 352,5. 0,017 amperes. Aquesta era la intensitat que em circula pel circuit. I com se'm reparteix la intensitat en aquestes dues, branques? Molt bé, la tensió és constant, perquè són resistències que estan en paral·lel, la tensió, aquí tinc 6 volts aquí, i quina és la intensitat que em passarà per aquí? És el que m'interessa saber. Com que jo sé que tinc 6 volts en els extrems d'aquesta resistència, doncs calcularé a partir de la llei d'Ohm altre cop. Permeteu-me que em faig una mica d'espai en la pantalla. La tensió hem dit que és de 6. La intensitat, m'interessa la intensitat que circularà per aquesta resistència, que és de 470. Intensitat serà 6 dividit per 470, 6 dividit per 470, 0,012 amperes. De fet, el càlcul que hem fet anteriorment no hauria sigut necessari perquè el circuit és molt senzill. Si sabem que aquí tenim el voltatge fixe, no és necessari aquest pas previ. Val? No calia calcular la intensitat general, sinó que vaig directament a la intensitat que tinc aquí, que és el que m'interessa. Quan he trobat la intensitat, potència és igual a tensió per intensitat. Per tant, 6 volts per 0,012. 0,0076 watts. Aquest és el resultat. De fet, aquí, si hagués volgut utilitzar aquesta fórmula de la potència, que també la coneixem, m'hauria estalviat tants càlculs. Tot això m'hauria estalviat. Com que conec que la tensió als extrems de la resistència és de 6 volts,
i codec la resistència, 6 volts al quadrat dividit per 470, hauríem de trobar, amb aquests càlculs, exactament hauríem d'arribar al mateix resultat. 0,076.